natural, molt més tranquil, perquè davant nostre està relaxat. Això, simplement posant la pilota on tu vols que vagi el cavall, aconsegueixes aquest moviment. Llavors, amb el cap baix, podeu que camini relaxat al vostre costat. La base dels moviments de quasi tots els animals. Si controlem el cap, anirà el cavall. I si a més ho fem d'una manera positiva, el cavall ens veu a nosaltres com un premi a lo grande, i va treballar amb nosaltres i evidentment la relació millora molt. Finalment hi ha petits exercicis com que doni la volta, ja són potser més xorrades, però que això al cavall és igual. Mentre nosaltres el tinguem ocupat fent coses,